Moltíssimes gràcies al mestre major del Gremi d'Artistes Fallers, també gràcies a la presència de la resta de companys i companyes, també dels gremis de Borriana i d'artistes foguerers d'Arcà. És el moment de donar-li la paraula a Consuelo Llobet, fallera major de València. Alcalde de la ciutat de València, president de Junta Central Fallera, mestre major del gremi, director de la Ciutat de les Arts i les Ciències, artistes fallers, fallers i falleres, amics i amigues, molt bona nit a tots. Fa anys que l'artista faller del Chino Mas va tindre la genial iniciativa d'organitzar una mostra on cada comissió i cada artista exposara el seu millor ninot per a que el públic poguera triar democràticament qual de tot se salvaria del foc. 87 anys després estem en aquest marc incomparable, disfrutant d'una de les millors nits del calendari faller. Avui queden exactament 43 dies per a la planta infantil i un mes per a la planta major de les falles, per a que els nostres carrers s'omplin de color, de crítica i de sàtira i de l'enginy i la gràcia dels nostres artistes fallers. En 44 dies, els valencians i tots aquells que ens visiten tindrem l'oportunitat d'observar la creativitat dels artistes fallers, de valorar la riquesa de l'element bàsic i fonamental de la nostra festa i d'admirar la dedicació i treball de tot un any per part dels artistes. En aquesta exposició podrem veure una xicoteta representació de cadascuna de les falles que el pròxim dia 15 de març les comissions hauran plantat als nostres carrers, aportant cada una d'elles la seva obra d'art. Falles que ens mostraran els aspectes més característics de la nostra societat actual, mostrant com les falles evolucionen al mateix ritme que nosaltres mateixos. En nom de les Corts d'Honor de Carla, fallera major infantil de València, i en el meu propi, volia agrair efusivament l'esforç al que sou els verdaders protagonistes, els artistes fallers. Gràcies per fer que ens emocionem contemplar aquestes obres d'art. Gràcies per oferir-nos el millor de vosaltres. Gràcies pel gran sacrifici que feu. Gràcies perquè no hi ha falles sense artistes ni artistes sense falles. Per últim, volem convidar-vos a tots els valencians i turistes a que vingueu a l'exposició més icònica de les falles. Vos animem a que sigueu partícips d'ella i a que voteu per a indultar dos d'aquests ninots, per a continuar fent gran el Museu Faller, museu elegit democràticament per vosaltres any rere any. Enguany els xiquets també tindran l'oportunitat de fer-ho, perquè el futur de la festa també s'ha de falla. Vos esperem. Moltíssimes gràcies.